Nosaltres estem super orgullosos de que la federació hagi escollit el nostre camp per jugar a la final de l'Interclubs femení. Participem de fa molts anys, estem molt contents de poder participar i d'acollir la final. No s'havia fet mai una final aquí, com s'ha fet avui, sí que s'havia jugat d'altres vegades, però realment també estem molt contents de que es pugui fer al nostre camp. Penso que ens ho mereixem una final com la d'avui. Han tingut una mica el contratemps de les altes temperatures, però jo crec que s'han esforçat molt, amb uns regs molt controlats i fer tot un manteniment perquè el camp estigués en les millors condicions possibles. Doncs ha sigut una jornada força interessant perquè nosaltres veníem líders a 3 punts de les segones. Teníem uns partits francament difícils perquè el nostre equip té hàndicaps baixos i normalment ens toca donar forces punts. Això és el que ens ha passat i no hem fet suficients punts per fer el lideratge, però igualment hem quedat segones i estem molt contentes. Bueno, nosaltres avui hem fet 12 punts, pel nostre nivell entenem molt bé i entrenem molt nosaltres. Vull dir, som un equip que entrenem molt. Entrenem diverses hores a la setmana, els caps de setmana, dintre de les nostres possibilitats. Mira, per nosaltres ha anat estupendíssim perquè hem guanyat la lligueta i hem fet molt bon resultat. Doncs mira, l'any que ve intentar quedar al millor lloc que puguem.